Bé, doncs ara us passem a explicar una miqueta l'apartat de la gestió de casos Covid. Com actuarem des de l'escola i en quins moments s'haurà de fer aïllaments domiciliaris. Concretament, si aquí a la infermeria ve un alumne que presenta símptomes de Covid-19, el que farem és fer una primera valoració. Li prendrem les constants vitals, mirarem la temperatura, la saturació d'oxigen, com està respirant, la tensió arterial, i amb aquest conjunt de dades decidirem si pot ser un cas de sospita de Covid o no. Us trucarem als pares i mares perquè el vingueu a buscar i perquè el procés serà que aneu cap a casa i des de casa truqueu al vostre cap de referència o al vostre pediatre, perquè són ells que hauran de decidir quan el visiten i si li fan un PCR, ja que és el metge el responsable de decidir si li fa la prova PCR. Un cop, evidentment, si l'alumne té uns símptomes més greus, es fa el procediment habitual de trucar al 061. D'acord? Llavors, mentre estem esperant si aquest alumne que tenia símptomes sospitosos de Covid és positiu o no, el grup de convivència estable d'aquest alumne, de moment, no ha de fer aïllament domiciliari. S'està a l'espera, pot ser 1 o 2 dies. Si el resultat quan se sàpiga és positiu, llavors sí que el grup de convivència estable ha de fer l'aïllament de 14 dies i s'ha de fer la prova PCR a tots els membres del grup. I el grup podrà venir passat els 10 dies des de l'inici de la simptomatologia i 72 hores des que no tingui cap més símptoma. En aquest cas no es fa cap PCR de control. Passat l'aïllament domiciliari recomanat, tot el grup ja pot tornar a l'escola. I en el cas que la persona que ha marxat amb simptomatologia de Covid sigui negativa, el resultat sigui negatiu, la persona es pot reincorporar a l'escola un cop el metge ho determini.